Bueno, continuem perquè si no se'ns ve l'altra entitat i doncs no res, us presento l'Eloi. I bueno, és d'Ecologista en Acció. I una mica, bueno, tots sabem el que passa a Tarragona, jo crec que és evident, o sigui, no fa falta tindre molt de, bueno, només anant a la sortida de Tarragona i bueno, els olors de la nit i tota la situació que estem normalitzant i que no és normal per res. Estem parlant que només el 10% dels tarragonins treballen a la petroquímica, tot el que té a veure amb les químiques, només el 10%, el 80% dels tarragonins treballem al sector servicis i la resta, o sigui, 90% contra un 10%. I tota la resta de la ciutadania s'ha doncs, de patir les conseqüències de les malalties, de bueno, tot el que comporta al·lèrgies, bueno, esterilitat, nivells de càncer pels núvols, els estudis que fan de ambientals són un, bueno, són, no són estudis directament, o sigui, no estan fent un estudi clar. I jo crec que és molt i molt important que les entitats ambientalistes i ecologistes siguin recolzades per la ciutadania. Hem de perdre la por, hem tingut molta por a Tarragona per totes les pressions que han hagut d'aquestes empreses i va ser hora de dir la nostra, no? I de parlar. I bueno, és un plaer tindre l'Eloi i una mica que ens expliqui quin és el seu treball, l'entitat, què fa, quina és la situació i una mica doncs, parlar del que vulguis. Gràcies. Molt bé, hola a tothom, moltes gràcies per invitar-nos a Ecologistes en Acció. Com que des de la nostra modestia com a organització creiem que ens hem de presentar una mica perquè no tothom sap qui és Ecologistes en Acció, molt breument, som una confederació de 300 grups que està a tot l'estat espanyol i que a la vegada també estem lligats amb el Fòrum Europeu de Medi Ambiental. És a dir, que és una oficina que tenen les ONGs ambientals a la Unió Europea, a Brussel·les concretament. Per tant, tenim les connexions ideals per a poder fer un treball de conjunt. El grup que està aquí a Tarragona és un d'aquests 300 grups de tot l'estat, és el grup ecologista de Tarragona i l'Ebre, guió Ecologistes en Acció. A la vegada estem federats, a nivell de Catalunya tenim una federació que forma part del conjunt de la Confederació Estatal i en aquest cas jo sóc diguem-li el portaveu més visible de l'organització aquí a Tarragona i l'Ebre i a la vegada, com que estem solapats amb diferents àrees de treball, l'àrea de la qual jo m'ocupo és concretament la d'energia. Sóc el responsable de l'àrea d'energia d'Ecologistes en Acció. Us dic per a més o menys situar-nos com estem. No? Ecologistes en Acció treballa a totes les àrees, algunes jo en tinc més coneixements, d'altres no tant. Per exemple, tenim àrea de residus, àrea d'aigua, àrea de contaminació, en fi, jo com que faig de portaveu aquí a la demarcació doncs em toca fer una miqueta de tot, però realment la meva especialitat són els temes energètics, que són els que tracto més. No? Dit això, jo aquí m'havia preparat una miqueta d'esquema per parlar de drets humans i medi ambient, no? Quina relació pot tindre i a què ve, o sigui, com ho podem lligar això, no? quina possible relació hi pot haver. Un exemple molt clar de com des de grups ecologistes poden fer una tasca per recuperar els drets de les persones és, necessitarem diversos, però un d'ells és el de la remunicipalització de l'aigua. Com sabeu, antigament també passava amb els residus, en la recollida de la brossa, això són serveis municipals que el municipi tenia un control, que fixava unes taxes i que aquestes taxes
Per la compte que els traia els polítics intentaven que fossin el més ajustades possibles. Ha hagut un procés durant molts anys d'externalitzar uns serveis que eren dels ajuntaments i per tant eren de, el control estava en mans de les persones i es va fer doncs, bàsicament perquè clar, les empreses entraven en un ajuntament i deien, mira, us arreglarem tots els carrers a canvi que ens doni la concessió tal i qual. Això va representar que van passar de la taxa que controlava l'Ajuntament a les tarifes que estableixen les empreses privades i l'efecte doncs, ha estat un augment desmesurat del preu de l'aigua a tots els municipis o a la majoria dels municipis. Aquesta situació que a Catalunya, gràcies a la Caixa, entre cometes, no? A través de la seva companyia Agbar, s'ha generalitzat i pràcticament és la pràctica habitual d'un 80% dels ajuntaments catalans. Curiosament, la resta de l'Estat és la proporció inversa. És a dir, un 80% està a mans dels municipis i un 20% a mans de les empreses privades. Aquí a Catalunya nosaltres aquí hem estat diferents i hem estat diferents precisament per la influència sobretot de la Caixa i de la seva companyia Agbar al capdavant i les seves diferents empreses subcontractades. Aquesta és la lluita que ara mateix estem fent a Manresa. No sé si ho haureu vist per els mitjans de comunicació, perquè a mesura que es van acabant les llicències que tenen aquestes grans empreses, que normalment són per 20-25 anys, estem intentant que tots aquests municipis on caduquen aquestes llicències es puguin revertir a favor dels ciutadans. Bé, aquest és un petit exemple de com entenem que medi ambient i drets humans poden anar lligats, drets humans, drets de les persones. Una altra lluita que tenim des de Ecologistes en Acció, però també des d'altres agrupacions, és el de la sobirania energètica. Avui en dia tota la xarxa elèctrica està a mans de Red Eléctrica, que és una empresa que és una empresa pública on l'Estat té una participació, però també hi ha tot el lobby energètic. No és molt bé. Moltes d'aquests tendidors elèctrics, perquè m'entengueu, eren propietat dels mateixos municipis, de consells comarcals, abans que existeixen doncs, el corresponent, diputacions, i a poc a poc Red Elèctrica se va anar apoderant del subministrament i agafant el control. La lluita està precisament en recuperar tots aquests subministraments i poder recuperar per tant el control per part de les persones del control energètic. També ens hem acostumat amb aquest tema, hem deixat tot el subministrament energètic i sobretot l'elèctric a mans d'unes empreses determinades, bàsicament en de ser Iberdrola, però també d'altres, Gas Natural, per exemple, quan això no és tan normal en altres països. Per exemple, amb energies renovables, no sé si sabeu, sobretot amb el tema eòlic, la diferència de com s'ha administrat a Alemanya o com s'ha administrat a Dinamarca, fixeu-vos que, per exemple, Alemanya el 15% dels parcs eòlics que... de la participació en parcs eòlics que hi ha a Alemanya està a mans dels propis agricultors on han posat els molins. Però és que el 50% dels inversors alemans són petits inversors, no grans multinacionals, els que han invertit en renovables. I, per exemple, a Dinamarca ens trobem que per a posar un parc eòlic en un lloc determinat has de donar opció als ajuntaments i a les persones, les poblacions que estan al voltant d'aquest parc d'entrar en l'accionariat fins a un 30%, ha de ser el 30% d'aquest accionariat ha de ser
d'aquestes persones que estan afectades per la construcció d'aquests parcs o pels municipis. Això vol dir que no necessiten almoines ni necessiten demanar, com s'està demanant ara, per exemple, una taxa al Parlament de Catalunya, un impost sobre l'energia eòlica. No? No és necessari, perquè ells ja són propietaris d'aquestes, també són copropietaris d'aquestes empreses i per tant se'n beneficien exactament igual. És allò de per a què necessitem o per què volem les molles quan podem tindre el passant-se. Això, recentment hem tingut una entrevista amb els municipis afectats per centrals eòliques, que és una associació que s'ha constituït ara recentment i que més o menys ocupa un 80% del total de poblacions afectades i que està agafant molt empuje en aquest tema. O sigui, com que estem amb el tema de les renovables, aquí estem sota mínims, a Catalunya estem sota mínims, bastant més baixos que la resta de l'estat espanyol, perquè per dir-vos una xifra, el 45% de l'electricitat espanyola ve de renovables, comptant la hidroelèctrica. En canvi, a Catalunya estem amb unes xifres del 20%, menys de la meitat. I el pla de la transició aquest energètic que estan esbombant d'aquesta manera per part del govern català estima que el 2030 tinguem el 50% d'electricitat renovable. És a dir, el 2030 el 50% quan aquí a la resta de l'estat, comptant la mitjana de l'estat espanyol, aquesta xifra ja pràcticament ja l'han assolit, no? Per tant és un pla molt poc pretensiós. Aquesta és la manera, doncs, de també un altre exemple que us volia donar de com se pot lluitar des de les ONGs ambientals per recuperar el control de l'energia, per recuperar la sobirania energètica, per d'alguna manera lluitar pels drets humans de les persones. Anem lligant una miqueta caps. No sé com vaig de temps perquè no porto rellotge, per tant ja m'avisaré 5 minuts abans. Posem un exemple ja, per si se mos acaba el temps i ja després ja anirem dient altres coses. El de la qualitat de l'aire. No? Sí, tenim drets humans també, el medi ambient representa el saber, el tindre dret a saber què és el que mengem, quin aire respirem, què és el que hi ha en aquest aire, no? Que és en definitiva el que ens posen a tot arreu. I aquí sí que hi ha, d'antuvi, ja us dic per endavant, els nivells de contaminació, els nivells de radiació de les centrals nuclears, tots aquests nivells no són en absolut innocus per la salut. Són nivells mínims que es posen perquè aquestes empreses puguin funcionar, perquè la petroquímica pugui funcionar, perquè la central nuclear pugui funcionar, però a cap de les maneres són innocues. L'últim informe que vam fer nosaltres, Ecologia d'Acció, amb la financiació de la Fundació Biodiversitat, que és una fundació que depèn de l'Estat, sortia que el 95% de les persones de l'estat espanyol respirem un aire que no supera, o sigui, que supera els límits que marca l'Organització Mundial de la Salut. Però és que els límits que marca l'Organització Mundial de la Salut, que són els mínims, no tenen res a veure amb els límits oficials que es marquen. Si ho traslladem a nivells oficials, llavors els afectats som un 40% del total. No? Però hi ha xifres que surten d'aquest estudi, el que us diré algunes. No? O sigui, com per exemple, que tenim pràcticament, són 18 milions i mig de persones afectades per la qualitat de l'aire. És a dir, pràcticament un 40% del total, que hem tingut també els nivells de contaminació causen a l'estat espanyol 16.000 morts prematurs. 16.000 morts prematurs. Totes aquestes xifres són oficials, estan avalades amb un informe
que, repeteixo, ha financiat la mateixa Fundació Biodiversitat. Per tant, sabem perfectament que hi ha gent que es mora per la qualitat de l'aire que respira i, en canvi, les fàbriques segueixen funcionant. Per què? Perquè s'ha de marcar uns límits que són, òbviament, legals, és la seva legalitat, però aquesta legalitat afecta la salut de les persones, perquè no hi ha un mínim que sigui innocu per la salut amb el tema de les emissions, per exemple, de diòxid de nitrogen, que són les que ens afecten més a la qualitat de l'aire. I mesures n'hi ha per a poder canviar la situació, però aquestes mesures costen diners a les empreses i llavors les empreses, òbviament, el primer que fan és veure si ho poden assumir o no poden assumir i ens renten la cara, doncs, com ara, per exemple, la companyia Repsol, doncs, de tant en tant pagant alguna festa major aquí a Tarragona, no? o donant alguna subvenció a alguna entitat ambiental. Nosaltres no ens contem entre les beneficiàries. Sí? Vale, sí. Vale, 5 minuts potser? Vale, d'acord. Sí, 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 és que clar, no porto rellotge i deixar el mòbil aquí al damunt em fa una miqueta lleig, no? Doncs aquesta és la història també, és la mateixa història de les emissions de les centrals nuclears tan gaseoses com les emissions que fan cap al mar. No són innocues per la salut, ens estan contaminant radioactivament. I són emissions que tenen l'autorització d'enverenar-nos radioactivament, doncs, perquè puguin seguir funcionant. I clar, els nivells de càncers i els nivells de leucèmies que han deguts al funcionament de les centrals nuclears, on s'han fet estudis, sobretot a països més avançats en aquests temes dels drets humans, com per exemple Anglaterra, donen una clara relació. En canvi, a l'estat espanyol, els estudis epidemiològics que han fet sempre han dit que es nota un lleuger augment, però que pot ser que no sigui degut a les partícules, a les emissions radioactives, sinó que segurament és degut, doncs, a moltes altres coses, no? I ho diluïm amb aquest tema. Aquesta és la història, com podríem parlar també, doncs, del que mengem, no? Dels productes que mengem, amb aquestes grans multinacionals que ens porten aigua d'Andalusia cap a Catalunya i nosaltres hi portem l'aigua de Catalunya cap a Andalusia. Resulta que el major trasbassament d'aigua que s'està fent avui en dia és el que es fan camions amb aigua embotellada. Però és un sense sentit que tenint aigua fabricada aquí o al costat l'haguem de comprar a l'altra punta. I qui diu aigua diu pollastres, diu carn, diu el que sigui. Hem d'atendir, per a recuperar aquesta sobirania, hem d'atendir a comprar el quilòmetre zero, que serà més o menys, però coneixes la de la botiga del costat, coneixes el carnisser que de tota la vida, coneixes i fugir de les compres dels supermercats que de forma industrialitzada ens estan contaminant amb tota una sèrie de productes que intenten vendre'ns com a competitius des d'un punt de vista econòmic, però que en la realitat el que hi ha és una especulació bestial i el que hi ha és un enverenament també a través del menjar i també amb els límits aquests autoritzats perquè puguin fer-ho i que es puguin enriquir, però que realment no corresponen a la realitat perquè també ens afecten a la nostra salut i a la nostra seguretat. Fins aquí podríem explicar molts més exemples, però el que he volgut amb aquesta exposició bàsicament és explicar-vos que sí, que entre medi ambient i drets humans hi ha molta relació i que nosaltres estem lluitant per això i seguirem lluitant. Òbviament no som els únics, Ecologistes en Acció, hi ha moltes altres ONGs que estan treballant en aquest tema. Som com a formiguetes que intentem inculcar
la idea d'un medi ambient molt millor per a poder recuperar aquesta sobirania que ens correspon i, en definitiva, el que està clar, com diu el lema nostre amb el tema nuclear, que avui actius o demà radioactius, però que també ho podríem aplicar a qualsevol altre, a qualsevol altre aspecte, no? Fins aquí tot el que us havia de dir en 20 minuts, em sembla, no sé si m'he passat. Faré responsable del micro, que ho sàpigues. Sí, no, ja està, cap problema. Hola, Eloi. Hola. Sota la vostra percepció, el camp ecològic, ara, jo et dic la meva, jo crec que la població pensem més en els temes ecològics, però al moment de practicar-los, cometes, de fer quilòmetre zero, de plantejar-nos què fem amb el contracte de l'Electra, això no varia gaire. Tu quina percepció tens? La percepció és, meva, si us dic la veritat, és que encara no ens han apretat prou, encara ens han d'apretar més, encara ens ho han de fer passar més malament perquè la gent reaccioni d'una forma més activa, no? És allò que ens tenen el peu posat al damunt del coll però no ens acaben d'ofegar del tot. I suposo que és una mesura preventiva per part del gran capital pel fet de que se'ls hi pot acabar, si tant apreten, al final se'ls hi acabarà el xollo, no? Jo crec que la població li falta entrar, no sé si és culpa nostra, de que no sabem, que no som prous, o que no sabem explicar-nos prou bé, o que realment, doncs, com que molta gent té els serveis mínims, els té coberts, no es preocupa per aquestes coses. Pot ser molt, molt més receptiva una PA, per exemple, que no pas doncs, un altre, qualsevol altre col·lectiu de gent. Per què? Perquè ho estan passant malament i perquè estan vivint les coses les coses del dia a dia. Nosaltres concretament vam fer ara fa un any una campanya també, ja que hem anomenat la PA, sobre pobresa energètica, que també ve de la mateixa llei de la 24-2015, i curiosament, o sigui, la vam fer a la ciutat de Torredembarra i ens van vindre a demanar ajut un centenar de persones que els vam intentar solucionar temes i temes. Per què dic això? Perquè quan van fer aquestes persones van vindre una a una als nostres despatxos i de forma totalment, com diria, protegida, és a dir, que no els veigués gaire gent, que fos íntima, una forma íntima. Quan van fer un acte públic per a explicar què és el que passava i fent una crida a la gent afectada per aquestes i tal, vam ser 10 persones. És a dir, que no van vindre ni tan sols les persones afectades que les havia atès. Hi ha una certa reticència a demostrar... Sí, la gent, molta gent se'n dona vergonya d'aquestes situacions d'explotació de tot tipus i llavors, com que se'n dona vergonya, doncs no és proactiva. No, més val dissimular. Per tant, per això la meva resposta, que és una resposta indignada, entre cometes, no? Que encara ens han de fotre més canya perquè com a població reaccionem, les persones reaccionem en contra d'aquesta explotació. Hi ha alguna pregunta? Si no, us faig una altra. Hi ha alguna altra pregunta? Vale. No, ja està. Si pot ser la última, sí, sisplau. Vale. Una mica. Gràcies. Sí, sí, això no porto rellotge. Sento. Jo sóc treballadora social a l'Ajuntament de Reus i amb el tema aquest de la pobresa energètica sempre dic una cosa i és que està afavorint a les grans empreses, o sigui, això no solventa absolutament res a la ciutadania. Us explico per què. Perquè el que fa el decret aquest és que atura, si una persona que no pot pagar un rebut de llum, o d'aigua o de gas,
va a l'Ajuntament, ho demana i tal, acollir-se en aquest decret, i el que fa és aturar el tall. Val? Però això no vol dir que la persona no hagi de pagar el rebut després. Això què vol dir? Que a la persona se li poden acumular 4, 5 o 6 rebuts i que molt probablement després, després els haurà de pagar. En algun moment els ha de pagar. Val? O sigui, si ell vol acollir-se al decret de pobresa energètica, el que fa és que durant un any no li tallen l'aigua, la llum, el subministre en qüestió, però el rebut l'ha de pagar. Llavors és bona voluntat de les administracions municipals el que puguin amb ajuts d'urgència, diversos ajuts, com sigui, pagar aquests rebuts. Però això realment a qui beneficia? El ciutadà o a l'empresa? O sigui, a l'empresa li és igual, vale, no tallo la llum perquè a fi de comptes m'ho pagarà l'Ajuntament. O sigui, això us ho llanço aquí perquè ho tingueu en compte, no? O sigui, això no està resolent el tema dels subministres i, bueno, i de la gran quantitat de o sigui, un rebut és de 30 euros, per exemple, el que tu gastes, i hi ha 20.000 històries més que te'l converteixen en 100 euros, per exemple. Sí, a veure, nosaltres no legislem, per tant, vull dir, tenim el que tenim i ho hem d'administrar. Si l'ideal seria que fos les pròpies empreses que assumeixen aquest cost, però el cas és que ens vam trobar molt sovint que agrupacions com ara Càritas o com el propi Ajuntament o com nosaltres quan hem tingut un fons, doncs hem dedicat aquests diners a pagar aquestes factures, a pagar perquè l'usuari podés quedar lliure d'aquella. Però això simplifica molt el que és la llei 24/2015, crec que jo. Té un abast més important les campanyes que nosaltres vam desenvolupar, perquè moltíssima gent que venia tenia un pis de a lo millor de 60 metres quadrats i tenia ni se sap de potència instal·lada per a donar llum al Camp Nou. Quan en realitat doncs, amb molt menys potència instal·lada que li pot baixar molt el preu de la llum, doncs podia funcionar. I molts de casos els vam resoldre simplement baixant la potència i demanant-ho. Després també el que és el tema dels aïllaments de les cases. Moltes cases, com que són gent ja doncs, amb una economia precària, no les tenen ben aïllades i visitàvem aquestes cases i simplement a vegades posant una cinta que envoltava les finestres i les portes aconseguies un aïllament important. D'altres no, simplement agafant una estufa de butà i donant-los-hi. I d'altres un sistema totalment elèctric de tota la casa que li gastava una electricitat per cap, doncs dir-li, escolti, no, calentador elèctric fora, calentador de gas, estufa elèctrica fora, posa't una estufa de gas a bombona i ves canviant. I molta gent va poder baixar moltíssim el preu que estava pagant. Ho dic per experiència. Si algú està interessat en això, tenim tot l'expedient, el que passa és que no podem donar el nom de les persones per protegir la seva privacitat, però sí que podem donar l'expedient amb els casos que ens vam trobar i com se poden solucionar. Si a algú li serveix d'alguna cosa, que es posi en contacte amb nosaltres, tarraco@ecologistesenacció.cat, i els hi podem facilitar si ha de servir per ajudar amb algú altre. Doncs moltes gràcies per vindre i bueno, és un plaer tindre't aquí i crec que és molt necessari el treball d'Ecologistes en Acció i espero que la ciutadania sigui conscient que és una entitat que, bueno, que li costa molt i que ha de rebre recolzament de tot tipus, no? I crec que és important que la gent es vinculi a algo tan important com és l'ecologia avui dia, no? Que estem vivint situacions doncs, d'emergència mundial, o sigui, estem en una situació d'emergència. O sigui, ja no fa 60, 80 anys, no? Era com algo emergent i ara ja estem vivint els efectes clars
de tot el que estem construint, no? a nivell social. I ho estem veient clarament i és una situació que ens hem de fer, hi ha moltes coses a fer, moltes coses a parlar i hem de realment fer molts esforços per transformar i per millorar, no? I no res, gràcies i això, gràcies.